Bon dia. Avui obrim aquest espai amb una notícia d'última hora. El govern ha anunciat que modificarà totes les lleis del Parlament de Catalunya per adaptar-les a les necessitats del món rural. L'objectiu: millorar les condicions de vida i treball a les zones rurals i equiparar les oportunitats i dotació de serveis d'aquestes zones a la de les zones urbanes. Entre altres, contempla un paquet d'ajudes que facilitaran el relleu generacional, els serveis a les persones, la digitalització de les empreses i la connectivitat a tot el territori de manera urgent i prioritària. Molt bé. A tu. Perfecte. T'agradaria, oi, que un dia obríssim així el Telenotícies? Si et preocupen aquests i altres reptes del món rural, ara és el moment de dir la teva. Entra a agendaruralcat.cat i participa. El futur del territori és a les teves mans.